Yo pido que el punto 10 y el punto 11 se queden sobre la mesa, en primer lugar porque van eliminados, porque si se aprueba, si se considera el punto 11, no tiene sentido la distribución que se hace de las comisiones informativas, porque las comisiones informativas, como planteaba el Partido Popular en otro momento, que sean dos concejales en el grupo de si se puede, cambia enteramente la proporcionalidad. Y entonces ahora decir que los dos concejales se van a repartir todas las comisiones informativas no cuadra, sería ilegal. Por lo tanto, pido que este punto se quede sobre la mesa, la expectativa de que el punto 11 también se quede sobre la mesa por los dos motivos. Pues de momento con el 10 he acabado por ahora. Sí, yo podría expresar nuestra opinión. En principio, yo creo que esto es una manera de esquizofrenia. Yo com a representant d'un compromís comunicar de Citesport, en el qual es parla clarament de l'incompliment d'un codi ètic per part dels regidors, està signat per l'agrupació electoral i un altre motiu. I després apareix que la persona que d'alguna manera representa el cas de sentir aquesta agrupació, aquesta coalició electoral, és expulsat precisament del grup municipal que representa aquesta coalició. Una manera d'esquizofrènia que jo no sé molt bé com resoldre. El cas és que trobem que després en l'argumentació legal a través de la qual se justifica la legalitat d'aquesta expulsió s'apel·la a una jurisprudència perfectament legítima, però també s'obria algun punt que podria ser també perfectament aplicable en aquest cas. Estic referint-me a l'article 134 de la llei 8/2010 del 23 de juny de la Generalitat i del punt de diu textualment. Passarà a tenir comissió de considerar no escrits i diu haver abandonat o haver estat expulsat de la formació política que presenta la candidatura per la qual concorrerà a les eleccions. Aquesta circumstància serà comunicada pel representant general de la formació política, coalició o agrupació d'electors corresponent a la secretaria municipal. En aquest cas, és una agrupació electoral. Comuniquen a través d'un comunicat que fan arribar per a la corporació municipal el fet que, d'alguna manera, les dues regidores de Citesport no són ja representats de la coalició de l'agrupació electoral. I així diu agrupació electoral. I per escrit entra, en el registre d'entrada, un document en què queda clar quina és la postura de l'agrupació. Dic que és una certa esquizofrènia perquè al final, ja ho comentàvem en l'anterior plenari, es dona una circumstància que no qualificaria de xacotar. Vull dir, s'apel·la al pacte antitransfugisme, un pacte que s'ha renovat en el 2002, 2006, en el qual s'apel·lava de forma directa al fet d'evitar que la persona trànsfuga millorara les seves condicions. I ara resulta que a través de la nova resolució veurem com el transfugisme es premia en la participació en totes les condicions. En totes. Però és més, fins i tot és una circumstància curiosa que en el document en el qual el representant del portaveu del grup Citesport i l'altra regidora sol·liciten el participar en les comissions, una en caràcter titular i l'altra en caràcter de suplent. Què ocorre? Que la designació final és que les dues són titulars. Inclús més enllà del que demanava el grup municipal. Però és que no és això, és que a més el pacte antitransfugisme que va subscriure fa anys el PSOE, companyia del PP, Esquerra Unida, etc., parlava que no podia, el partit polític que perdia representativitat perquè algun dels seus membres abandonava el grup municipal, no podia perdre la seva representació proporcional. És a dir, jo no entenc com Ciutadans permet perdre un regidor en les comissions, no ho entenc. No entenc com permès de dos passar-ne a un. Perquè a més està així, és un pacte de finançament signat des del temps de no sé etc. No existiu. Vull dir que al final li fa l'efecte que és un despropòsit. És a dir, s'atén una reivindicació, la de ser titular o ser suplent, a l'alça, els dos titulars. Després resulta que els partits polítics que participen del transfugisme perden representació. I al final acaben premiant-se els
Jo no hem de discutir el motiu del trasport, jo no hem de discutir això, però jo considero que la corporació hauria d'aplicar, si més no, del codi ètic, que seria l'esperit del pacte de polític, que seria no pot representar al municipi persones que s'han apartat de la disciplina del pacte, que formaria part de l'ideari d'aquest pacte. Per tant, no haurien de representar ni en l'Alcalde de l'Horta, ni en Bombers, ni en l'Horta, ni en l'Horta, ni en Xina. S'havia de respectar la voluntat de la regulació electoral quan la regulació electoral és tal, i em fa l'efecte que és així. Jo no sé, ja dic, és una esquizofrènia, perquè jo veig, per exemple, així, gent que en teoria està representant la coalició electoral que sí que es pot, i en teoria és com si no existira, perquè el representant legítim d'aquesta agrupació i d'aquesta assemblea no està reconegut a nivell institucional. Per tant, jo no sé molt bé qui representa aquí ni quina és la postura que ha de tindre a la resta dels pactes. Però jo sí que crec que com a eix d'actuació hauria d'estar el pacte d'antitransfugisme i la normativa. La normativa diu que si hi ha un document en el qual la votació electoral determina l'expulsió dels seus representants, s'ha d'aplicar. En definitiva, jo crec que hauria de passar al grup que ho ha escrit no seria precisament el regidor expulsat, si ho ha